i ara sí és el moment de presentar el pla que hem elaborat com a Universitat Pompeu Fabra, el Pla de Mobilitat Sostenible i Segura, com dèiem, 2015-2020, i ho farà en Martí Bugleda, que és el tècnic de Medi Ambient, de Seguretat, i també el gestor de mobilitat. Gràcies, Martí. Bon dia. Jo us explicaré... Us faré una pinzellada del que és el, el, el pla, les dades que trobo potser més destacables. El pla el trobareu penjat a la, a la pàgina web si voleu, si voleu aprofundir en més aspectes. Vale? Per començar a situar-vos una mica amb el que seria l'abast o el context del pla, diguéssim, aquest pla s'ha limitat a lo que es diria pròpiament l'espai universitari de la, de la Pompeu. La Pompeu, com he dit, la vicerrectora té diferents centres adscrits, o com ha comentat el, el, cas de, de l'Esti, de l'IDEC, eh, però això es va limitar a lo que són els tres camps... Els, els tres campus docents, que són els tres que surten grafiats, i a l'edifici del rectorat, que és aquest de Mercè, que ens queda una mica més a l'esquerra. D'acord? Vale? Això a nivell d'espais. I a nivell del de que és de volum de gent, eh, unes 15.000 persones són les que formaven la comunitat universitària el 2015, hem fet servir aquest número afectat a tots els càlculs. No és un càlcul exacte perquè hi ha moltes variables. Hi ha gent que només ve tres mesos, segons el dia que ho mires, vull dir, però bé, bueno, és d'aquest ordre. Vale? I la relació de les diferents tipologies que, que tenim, dels diferents col·lectius, són els números que surten a baix com veureu, l, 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 l... pràcticament el 80% es correspon a estudiants de diferents, de diferents edats o de diferents estudis. Hi ha al voltant d'un 10% del de que en diem PDI, professors i inves... personal docent i investigadors, i al voltant d'un 5%, un 4% de personal d'administració i serveis d'aquests 15.000. ¿vale? Aquest és més o menys la configuració de la, de, de la nostra comunitat. Una de les primeres feines que vam fer per, per, fer el pla va ser una, una enquesta de la mobilitat, que vam dir. La vam, fer, la, la, vam publicar entre el gener i el febrer de l'any passat, del 2015. La van contestar 2.400 persones, que representaven un 16% de la, de la població que us deia. La veritat és que estem molt contents amb aquest tant per cent, perquè moltes enquestes es basen en, en, en resultats amb una, en una població inferior. Vale? I d'aquesta enquesta vam trobar dades molt interessants. Per exemple, una primera, vam preguntar pel domicili habitual, és a dir, no d'on eren procedents, no si venien de Sevilla o de Sant Sebastià o de Londres, sinó mentre vivien aquí, on vivien. I resulta que un 60% viu dins de la ciutat de Barcelona. Un 16% viu el que seria l'àrea metropolitana de Barcelona, que seria la, la primera corona urbana, diguéssim un 18% viu a la, regió de la, a la regió metropolitana de Barcelona i un 6% bàsicament a la resta de Catalunya. Hi ha algun que va contestar que venia de més lluny, però suposem que era... bueno, no, no ho sabem ben bé. I per això hem posat resta. Vale? Vull dir que el 60% de la mobilitat nosaltres la tenim a dins de la ciutat de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona, en, els seus, en, els seus, en les seves dades i això, té una, una, un, uns desplaçaments de connectivitat que en diuen superiors a aquests, dir, aquesta és una primera diferència. doncs vale? a partir d'aquestes dades vam fer uns primers càlculs per fer-nos idea de, de l'impacte que suposa la, la mobilitat, que són el, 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 les dades del costat, i vam calcular, diguéssim, un, o sigui, a nivell de comunitat, que serien els números de l'esquerra, quan ens movem. Però resulta que realitzem amb un any tota la comunitat junta doncs 140 milions de quilòmetres, milions de quilòmetres a l'any. Vull dir que no és una broma entre tots el que fem. Dediquem 590 anys a moure'ns en un any. Ja dic, sumant-ho tots, eh? Després ja ve la part individual. I fem 8 milions de viatges, vull dir, que Déu-n'hi-do. No he posat la comparativa a nivell de Barcelona, però Déu-n'hi-do. I en canvi, els números del costat, perquè ens fem més una idea, bueno, això a nivell individual què suposa? Pues de mitja a la setmana ens movem això, els 200 quilòmetres a la setmana, 8 hores a la setmana també i fem 12 viatges a la setmana. Això inclou els, els viatges que ha comentat la Mònica, eh? o sigui, per anar i venir de la universitat, per moure'ns entre campus i desplaçaments per motius acadèmics o laborals. Però són només els viatges que fem relacionats amb la universitat. Si al cap de setmana ens anem a fer una paella, no és igual, això no entra. Són exclusivament els, la mobilitat eh, professional acadèmica, diguéssim. Vale? Vull dir que déu nhi també 200 quilòmetres cadascú a la setmana, 8 hores de viatge, 12 viatges, no és, no és una broma. Vam preguntar també per eh, com venia la, la gent a la universitat, com, com venia i com... O sigui, el viatge d'anada i vinguda a la universitat. Això es fa referència exclusivament al viatge d'anada i vinguda. ¿vale? I ens vam portar una sorpresa agradable perquè, com veieu, els modes més, més utilitzats, més usats, són els modes més amigables que es referia a la, la Ione, perquè els... El TPC, el transport públic col·lectiu, que seria l'autobús interurbà i el metro, que són les dues punxes més llargues, són els que es fan servir més. I aquests, evidentment, estan relacionats amb Napeu o amb bici, ara que es permet a la majoria d'aquests transports portar la bici al, als, als, als vehicles. I sumant-ho tot, resulta que un 87% de modes són els modes... Jo em vaig posar sostenible, potser li canviaré el nom i posaré mobilitat activa, perquè m'ha agradat molt aquesta definició, la veritat. Jo no ho havia relacionat però podríem dir que són relacionats amb la mobilitat activa a la que feia referència ella. Ja són bàsicament l'anar a peu, la bicicleta i transport públic col·lectiu, els que hem considerat aquí dins. Vale? Després vam calcular també, a nivell d'aquesta de... mobilitat, quina contaminació suposava, que és el quadre de baix. Vale? Ho hem dividit per modes, veureu el total de quilòmetres que es fa en cada moda, i el total d'emissions i de, de, de nitrats i de, i de partícules, eh, les PM10, les micropartícules, que generem amb aquesta mobilitat. Que d'alguna manera això ens serveix per als objectius que es plantegen a nivell eh, quantitatiu del pla, doncs poder mesurar si el plaquet està tinguent un efecte real amb, amb la disminució de tots aquests paràmetres o no. Vale? I després ho vam comparar també amb el total d'emissions que generem a la universitat. La universitat no genera només emissions de CO2 equivalent amb la mobilitat. Una part molt important és l'energia, però quan els comparem veiem que actualment, tot i aquests modes tan, tan sostenibles, el 60% del total d'emissions, també més o menys, eh, són, són dades estadístiques però són degudes a la mobilitat, o sigui que realment té un impacte molt important la mobilitat de la, de la Pompeu amb el que és el medi ambient respecte al total de la, de la que fa. Vale? I a partir d'aquesta enquesta, ja et dic, i de les reunions del, del grup de treball de la mesa de mobilitat, va sortir el que seria el resum del pla, a nivell d'objectius eren, eren inicials, seria com una part inicials, que són el, els tres que, que s'han comentat. Es va decidir eh, que ho faríem en tres etapes, una primera l'anàlisi de la situació, que seria l'enquesta que us he dit, més una anàlisi de l'entorn, un seguit de converses amb diferents gent de la universitat per conèixer, tenir una visió més, més, més directa. Vale? Un segon apartat que seria objectius i mesures, que seria pròpiament el que és el pla de mobilitat, que és el document aquest que us dic que el podeu trobar a la pàgina web i un tercer de seguiment, que és el nou moment en què estem, diguéssim, de seguiment, de desenvolupament, de, bueno, és la tercera fase que es tracta del que s'ha definit el pla, portar-ho a terme i, i, i valorar-ho quantitativament, a veure quin, quin, quin efecte hem tingut, diguéssim. Vale? el pla el vam dividir bàsicament en, en, en quatre eixos que reflexen els, els tres objectius que hi havia i a nivell per poder-ho endreçar tot plegat. I es van... Es van es van apuntar, eh, es van aprovar 18 mesures concretes. Per exemple, la millora dels recorreguts a peu. Aquesta és una, és una, és una mesura concreta. Doncs volem potenciar el mode a peu, tenim bastanta mobilitat a, a peu i volem millorar els recorreguts a nivell de, de seguretat, d'informació... bueno, és, una, és una de les mesures. Doncs així és amb 18 aspectes diferents del, per aconseguir els objectius. I a dia d'avui, eh, això seria una fotografia de com ho tenim, diguéssim, el, el desenvolupament d'aquest pla. Com podeu veure, ja tenim unes quantes mesures executades pròpiament, dels recorreguts a peu, ara fa poc es va aprovar un conveni amb el ZOO que ens permet creuar el ZOO, amb el qual escurcem un dels trajectes a peu que tenim entre edificis, a més de fer-lo molt més agradable, vale? una gran mesura a nivell de l'aparcament segur de bicicletes, uh... ui, aquí hi ha un error, eh? ja em perdonareu, la prova pilota la prova pilot està feta, hi ha la prova pilot de tres unitats al campus de la Ciutadella i al campus del Poble Nou, es van instal·lar la setmana passada, si no recordo, si el divendres passat, i hem començat la prova, bueno, doncs a veure com va, de moment jo ja he vist que algú l'està fent servir, la següent, la de l'aparcament vigilat, hauria d'estar a les mesures iniciades. Aquest és un error meu d'ubicació. De, Després hi ha, a nivell de mesures organitzatives, el teletreball ja està implantat com a opció horària. Ja és una opció que tots els treballadors del, de la Universitat del, del, del PAS, del personal de i serveis, poden optar dins de, la seva, dins de les seves opcions, poden optar per fer un dia de treballar des de casa amb la qual cosa la gent que s'hi adhereixi està reduint un 20% els, els viatges de connectivitat amb la universitat. Vull dir que això serà una mesura que a nivell de mobilitat ens anirà molt bé. El TIC, en torna a passar el mateix, hauria d'estar a les mesures iniciades, ja us les explicaré ja, i després la setmana de la mobilitat. Bé, bueno, vosaltres hi sou, vull dir que no és més claredat impossible, diguéssim. I després de les mesures iniciades eh, estem amb, amb converses i estan fent diferents coses bastant avançades per lo que respecta a l'augment dels ancoratges del bici, això en col·laboració amb l'Ajuntament, que estem rebent una resposta boníssima, la veritat. El carrer trimestral, bueno, està iniciat, s'estan fent coses, segurament serà una mica més llarg que els ancoratges, però allà estem, vull dir, s'està fent el camí que s'ha de fer, vull dir, no, no la, després hi ha la plataforma de carpooling el conveni de, i el conveni de car sharing, que això estan en converses bastant avançades amb dues empreses per fer un conveni per facilitar el, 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 el que és el carpooling, que és viatges compartits, diguéssim, i el car sharing, que és compartir cotxe. Vale? Després també la furgoneta del correu intern, també ho tenim molt avançat, la pensàvem fer en un principi amb el, amb el sistema Carsharing, però segurament, com veureu més a baix, estem replantejant la cosa perquè sigui elèctrica, que encara ens agradaria més. Vale? I a nivell de senyalització de l'OPF, eh, els cartells del tram ja estan fets, i també s'està amb, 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 converses, diguéssim, i treballant per, poder, per aconseguir posar les plaques al carrer Roc Boronat i la senyalització de les rondes. Vale. I l'últim que també tenim iniciat, i ja estem parlant amb les diferents unitats internes, és per activar el que és el protocol d'informació de la mobilitat de persones amb mobilitat reduïda. Vale. I com veureu, a baix de tot hi ha una boleta nova que posa noves mesures, això només n'hi ha dues però ho trobo molt interessant perquè denota d'alguna manera el caràcter d'aquest pla en el sentit que no és un pla tancat o rígid sinó que està totalment obert a les noves necessitats que puguem detectar, que ens puguin arribar, les oportunitats que es vegin i en concret ens n'han sortit dos més en el procés aquest des que es va aprovar i el dia d'avui diguéssim que un és fer un conveni de motosharing elèctric a semblança del de carpooling i carsharing doncs hi ha una opció de compartir moto i a més és elèctrica, vull dir que és un sistema que ens agrada molt i evidentment vull dir, anirem, ens encriminarem cap aquí. I el segon és el que us comentava, doncs quan ens vam posar de ple a estudiar la, la qüestió de la furgoneta elèctrica, vam veure l'ús que en fèiem i les possibilitats que teníem i vam veure que la furgoneta elèctrica podia ser una qüestió molt interessant. D'acord? Vale. I aquesta última diapositiva va una mica en consonància amb el que ha explicat la Ione, eh? és una mica per convidar-vos a fer una reflexió, i una mica encaminada a replantejar o a debatre o a incidir o a afegir-nos al debat aquest de si és possible una ciutat sense cotxes. Aquí vale? us he posat, perquè us en feu una idea, al quadre de dalt a l'esquerra eh, us he posat les distàncies anant a peu. Vale? A l'esquerra ja em sap greu, eh? Els quadres de baix a l'esquerra, veureu la distància que hi ha en quilòmetres anant a peu, per exemple, de Pobla Nou fins a Ciutadella, o del campus del mar fins a Pobla Nou. I els de dalt a la dreta és el temps que es triga anant a peu, també. Com veureu, hi ha recorreguts perfectament possibles, com els 17 entre el campus del mar i la Mercè, o els entre Ciutadella i el campus del Mar són 10, bueno, n'hi ha 22 entre Mercè i Ciutadella, tampoc és descabellat, amb TPC no és molt menys, per exemple, amb bici segurament seria menys. I a la dreta eh, us he posat un quadre amb un viatge a tipus des d'una una ubicació de Barcelona X, eh, desconeguda, fins al campus de la Ciutadella. Jo us he fet una comparativa del que suposa a nivell de distància, temps, Emissions de CO2 equivalent, nitrats i partícules, les PM10, les micropartícules, anant a peu, anant en bicicleta, anant en transport públic o anant en vehicle privat. Aquestes dades, evidentment, són, són mitges i són estadístiques, eh? Vull dir, no, son, no us ho prengueu com una qüestió matemàtica. Les dades, la majoria d'aquestes, les he tret del, del Google Maps i les, per lo que fa als índexos de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic l'he fet mitges sense pensar si es fa servir més un cotxe dièsel, un cotxe benzina o una moto. Però és totalment orientatiu, eh? però com, com podeu veure, a nivell de temps sí que es triga més caminant, però és que a nivell d'emissions i de contaminants atmosfèrics la diferència és abismal. En aquest quadre no m'he no ficat amb l'accidentalitat, amb la sinistralitat, que és una altra qüestió molt important. Vale. Aquí a l'esquerra us he posat, perquè us en feu una idea, l'índex associat que va quedar moda, perquè veieu més directament, o sigui, per quilòmetre, les diferències que hi ha. I a la dreta us he posat un quadre, amb dades de la Guàrdia Urbana, de les víctimes mortals que hi van haver l'any passat, el 2015. Com podeu veure, la bici és el que n'ha tingut menys, i el que va a és, és el que ocupa el segon lloc a bastanta distància del primer. Però quan el feia vaig pensar que potser la reflexió que ens havien de fer seria la contrària. És veure quants accidents provoquen cada mode, cada mode de, de transport. No he sigut a temps de fer-la, eh? però a nivell de, de pensament, de reflexió, sí que me la vaig fer i un dia d'aquests intentaré fer-la per veure l'accidentalitat diguéssim que provoca cada moda. Vale? Vull dir que no que si jo poso l'home al foc, una ciutat amb menys cotxes i menys motos, l'accidentalitat baixaria. Així orientat, bé, bueno, ja et dic a nivell d'opinió. Vale, ja us dic que és una, és una dipositiva pensada per reflexionar del, del que suposa la nostra mobilitat a nivell de, de canvi climàtic, a nivell de salut i a nivell d'accidentalitat, els, els tres nivells, diguéssim. I ja estic. Moltes sí. gràcies. Gràcies.